Benvinguts a l'Ebre Notícies. La Constitució de Movem Terres de l'Ebre, l'informe anual d'Economia Catalana i el nou tractament de la mosca negra són notícies destacades d'aquest dimecres 24 de juliol. Movem Terres de l'Ebre es constituirà com a partit al setembre. Està cridat a ocupar l'espai d'iniciativa que aquesta setmana ha entrat en concurs de creditors. Presentat l'informe sobre l'evolució de l'economia catalana, el conjunt del país el 2018 va continuar creixent, tot i que a un ritme més lent que l'any anterior. Ho constaten indicadors com el PIB o la taxa d'atur, que a les Terres de l'Ebre, però, se situa per sota de la mitjana. Impulsen un estudi pioner per avaluar el pes del turisme a la demarcació de Tarragona. Es desenvoluparà durant 3 anys i analitzarà aspectes com l'economia, la sostenibilitat, la qualitat de la destinació turística i la mobilitat. El Copate fa el 5è i últim tractament de l'any contra la mosca negra al riu Ebre. Els tècnics insisteixen a reclamar una millor planificació per no repetir la greu afectació de la plaga enguany. Col·leccionar passions. La família Torres Soriano és la nova exposició del Museu Terres de l'Ebre que centra la mirada a la cultura de la ramaderia extensiva. La descobrirem al final de l'informatiu. Movem Terres de l'Ebre serà un nou partit a partir del mes de setembre. La confluència d'esquerres va néixer com un projecte municipalista de Tortosa el 2015, però les últimes municipals s'ha consolidat amb una 30ena de regidors. El nou espai polític de l'esquerra alternativa de les Terres de l'Ebre té voluntat de traspassar les fronteres d'iniciativa que la setmana passada va presentar un concurs de creditors pas previ a la seva definitiva dissolució. A partir del setembre, Movem Terres de l'Ebre serà oficialment el nou partit de l'esquerra alternativa al territori. La confluència d'esquerres nascuda a Tortosa va consolidar el seu creixement a les passades eleccions municipals. A banda de situar-se com a segona força política a la capital del Baix Ebre, han obtingut una 30ena de regidors en 8 municipis de les 4 comarques. Van ser 6.600 vots, 1.500 més que el 2015. De quina manera no ens organitzem i sobretot definim a l'hora del nostre posicionament d'ideologia o de pensament. Però és evident que és un espectre progressista i molt ampli i transversal, i això pensem que també és el que ha fet que traguéssim molts bons resultats en totes les poblacions on ens hem presentat. I en aquests moments també ja puc dir, no, que hi ha diverses demandes de creació d'agrupacions de Movem a diferents pobles de les Terres de l'Ebre. El primer lloc on Movem va expandir la marca va ser a Roquetes. Allà s'ha situat com a segona força amb 2 regidors. Els integrants de Movem Roquetes no s'identificaven amb cap de les altres forces d'esquerres de la població. N'hi ha una manca a Terres de l'Ebre, que és la defensa de la nostra entitat d'ebrencs. Llavors això ens va encara a engrescar més, a tirar-ho endavant. Això en un temps ha de portar que la marca Movem s'expandeixi a nivell Terres de l'Ebre i que a cada poble pugui sortir un grup de Movem que vingui a defensar això, els interessos municipals i territorials de les Terres de l'Ebre. La creació de Movem va avançar en paral·lel a la dels comuns a Barcelona, configurant un espai que sumava moviments socials de base amb Iniciativa per Catalunya i Esquerra Unida. Jordi Jordan ha estat, de fet, l'últim coordinador d'Iniciativa a les Terres de l'Ebre. Ja el 2014 la gent d'Iniciativa Tortosa van prendre la decisió de constituir un espai polític molt més ampli, molt més transversal, de canvi a la ciutat, i en aquell moment ens vam acabar diluint en una plataforma, no?, ciutadana i social, que és Movem Tortosa. Iniciativa desapareixerà com a partit en 2 mesos per un deute de 9 milions d'euros. La setmana passada, un jutjat mercantil de Barcelona va declarar concurs de creditors. A l'Ebre, però, les agrupacions d'Iniciativa, com la de la Ràpita, Tivissa o la Sénia, també han fet el pas a Movem. Ens sentim identificats més, en tot cas, en la manera de treballar d'aquí.
ens sentim més a gust parlant en els de Santa Bàrbara, en els de Tortosa, en els de Roquetes, que no en les direccions que cada vegada estan més lluny i són més difícils de trobar i difícils que t'escolten, i per això doncs, hem anat plantejant-nos la conveniència de fer una organització política que treballe per les nostres terres. Movem ha sumat també les candidatures d'Entesa del Pinell de Brai i Corbera d'Ebre, els independents del MAP de Santa Bàrbara i els exsocialistes de l'Ametlla de Mar. Com els acabem d'explicar, Iniciativa per Catalunya als Verds desapareixerà formalment com a partit d'aquí 2 mesos. És el termini que ha donat un jutjat mercantil de Barcelona després de declarar el concurs voluntari de creditors per a la formació ecosocialista. Iniciativa té un deute de 9 milions, una situació a la que s'ha arribat per la baixada de la representació institucional arran de la confluència amb l'Espai dels Comuns i que ha suposat el descens de les subvencions públiques. A les Terres de l'Ebre, l'estructura orgànica d'Iniciativa és quasi inexistent des de 2015. El primer alcalde ecosocialista de la Sénia, Víctor Jimeno, ha repassat la història d'Iniciativa i ha criticat la manca de sensibilitat territorial del nou espai de Catalunya en Comú. Jo crec que la millor època va ser el 96, 97, 98, va ser també on vam treure els millors resultats parlamentaris, 11 diputats al Parlament de Catalunya. Nosaltres sempre vam mantenir un diputat per la circunscripció de Tarragona, alcaldia de la Ràpita, o una alcaldia conjunta en el Partit Socialista per trencar el conflicte històric socialista d'Iniciativa que hi havia hagut a la Sénia. No? Al tripartit ens havíem recuperat una mica i claro, pues, va haver la presència institucional al Parlament i al govern de la Generalitat, la nova situació, el cansament de la vella política, la crisi, pues, va remoure una mica tot. I potser aquesta remoguda va fer pues, això, buscar noves alternatives que intentés sumar en aquella gent descontenta, la gent nova. Els diners que l'Estat dona a les formacions que es presenten pues, s'han de repartir entre tots els membres de la confluència. I això és el que ha portat a la direcció d'Iniciativa en aquesta situació de crisi. Aquestes noves confluències no han portat, diria, ni una organicitat, és a dir, no hi ha representants, no hi ha interlocutors, no hi ha sensibilitats i també cada vegada hi ha hagut més dirigisme centralista, és a dir, centralista de Barcelona, centralista de Madrid i desatenció a problemes específics com són els de territoris llunyans com és el nostre, on no hi ha cap concentració urbana, industrial, laboral molt forta, no? El Departament de Treball, Afers Socials i Famílies ha presentat a una setantena d'alcaldes i regidors un pla de suport de 14 milions i mig d'euros per als municipis que allotgen centres de joves que migren sols o MENA, menors estrangers no acompanyats. El pla té en ment els menors que viuen en equipaments de la Direcció General d'Atenció a la Infància i l'Adolescència, però també especialment els joves que fan 18 anys i poden quedar en situació de vulnerabilitat. Així, a través del contracte programa de serveis socials que el departament manté amb els ens locals, se subvencionarà la contractació inicial de 110 professionals per a la dinamització cívica i emancipació juvenil, una nova figura que ha de fer d'enllaç entre els centres de joves migrats sols i els municipis. En paral·lel, treball últim amb la Federació d'Empreses d'Inserció Laboral de Catalunya, un conveni per estimular la contractació de joves vulnerables en aquestes empreses. En el marc de la reunió també s'ha explicat que Treball promou un acord amb empreses i entitats col·laboradores del SOC per fomentar la inserció laboral dels joves vulnerables que han participat en els diversos programes de formació. Segons dades que aporta l'executiu català, a 30 de juny del 2019 hi havia 4.203 infants i joves sense referents familiars al sistema de protecció, xifra que representa un 42% del total d'infants i adolescents atesos. Des de juny del 2017 s'han creat més de 3.000 places específiques per a aquests joves. I de fet s'està donant resposta, evidentment, des de la Direcció General de la Infància i Adolescència, com bé sabeu, però també les entitats que tenim del tercer sector al nostre municipi, Càritas, Creu Roja i altres entitats que hi ha, estan donant resposta, no?, a les necessitats d'estos menors, però també d'alguna manera doncs, volem indicacions, volem saber
una mica el que se n'espera en quant a noves arribades o en quant a què podem disposar de recursos, posar també tots en xarxa tots els recursos que tinguéssim, ajuntaments, tercer sector, per veure de quina manera es pot donar millor resposta en aquesta situació. S'ha de fer una visió 360 graus, veure com de veritat se pot inserir en aquestes persones cara en un futur. Nosaltres allà, per exemple, també des del Consell Comarcal, que també hi tenim presència, hi ha municipis molt petits que estan patint despoblament, perquè hi viu moltíssima gent gran i que estan molt, molt interessats en poder acollir gent jove i poder donar els recursos i fer que es queden en aquestes poblacions petites que s'estan despoblant. I el conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, ha sigut l'encarregat d'obrir les festes d'Arnes com a pregoner. En el seu discurs va mostrar un record al desè aniversari de l'incendi d'Horta, així com també al recent de la Ribera d'Ebre. El municipi terraltí d'Arnes va tenir l'honor d'acollir el conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, com a pregoner de les seues festes majors 2019, un viatge que el conseller va fer de bon grat. Què hi pot haver més maco? Què hi pot haver millor per un pixapins com jo? Que venir un diumenge a la tarda a les Terres de l'Ebre, a la Terra Alta, a Arnes, a les festes majors. Calvet, però, va reconèixer que ell hauria tingut unes altres preferències dins les festes. De fet, jo vaig demanar poder venir de jurat al concurs de truites, que m'heu dit que estreneu aquest any dimarts, però la pallaresa em va dir no, has de vindre a fer el pregó. I el pregó va fer el conseller. La vista del conseller estava més posada en els incendis, tant el que ha patit la Ribera d'Ebre fa poques setmanes com el d'Horta de Sant Joan, que el mateix dia de pregó homenatjava el desè aniversari i que el conseller va destacar per la pèrdua de 5 servidors públics. I jo voldria també, amb aquest pregó de les festes majors d'Arnes, fer-ne un recordatori, que quedi sempre per la memòria l'esforç que van protagonitzar aquests servidors públics. A més, el conseller va parlar del clar vincle que ell mateix té amb el poble per l'exalcalde Xavier Pallarès, però també de situacions més personals. Una de les millors fotos que tinc de les meves nenes juntes són d'aquí d'Arnes i per tant sempre portaré en el cor aquelles vacances que vam passar aquí. Després del pregó, l'alcalde Joaquim Miralles li va entregar una miniatura de l'edifici de l'Ajuntament d'Arnes, bé cultural d'interès nacional, i es va passar el comiat de les tres pubilles del 2018 i la nova pubilla del 2019. La resta de la vetllada va ser amenitzada per l'orquestra La Fania. L'economia catalana va continuar creixent durant el 2018, però de forma menys accelerada que l'any anterior. Tots els indicadors, com el PIB o la taxa d'atur, així ho demostren. A les Terres de l'Ebre, en canvi, l'atur se situa lleugerament per sobre de la mitjana. Tot i així, l'estat de l'economia és difícil de quantificar perquè moltes dades no estan territorialitzades. Des del Departament d'Economia s'han compromès a treballar amb l'IDESCAT per posar-hi remei. La taxa d'atur a Catalunya es va situar el 2018 en el 11,5%, la dada més baixa des de l'esclat de la crisi fa una dècada. A les Terres de l'Ebre és lleugerament superior, del 12,1%, 1,7 punts menys que l'any anterior. El producte interior brut va créixer un 2,6%, per sota de l'any anterior, però confirma la tendència de creixement de l'economia catalana. Altres indicadors, com la creació d'ocupació, el PIB per habitant, les exportacions i l'arribada de turistes, també mostren bona salut. Estes són algunes de les dades que el Departament d'Economia ha presentat als agents econòmics i socials de les Terres de l'Ebre dins l'informe anual que elabora. És un creixement força superior a les economies del nostre entorn. La zona euro ha crescut a un 1,9% aquest darrer any. Ja portem forces anys creixent gairebé el doble de la zona euro. És un creixement que en diem de base àmplia, no? És diferent a les etapes expansives anteriors, on hi havia certs desequilibris, com un dèficit exterior o massa pes del sector de la construcció. Ara no tenim això. És una economia molt oberta, amb un superàvit exterior molt important. Molts d'aquests indicadors no es poden transposar al conjunt de les comarques ebrenques perquè no es pot territorialitzar la dada. El Departament d'Economia s'ha compromès a treballar conjuntament amb l'IDESCAT per tenir un mapa més exacte de l'economia del territori. Creiem que des del Departament, també de la mà d'IDESCAT, hem de millorar també les dades territorialitzades que tenim de Catalunya i reduir aquest decalatge en el temps, perquè moltes d'aquestes dades són d'anys anteriors i això no ens permet copsar, no, massa bé, doncs, com s'està traduint aquest agregat o aquestes xifres agregades de Catalunya, doncs, en cada territori. I aquest és un dels reptes que ja hem organitzat, diguéssim, jornades a la tardor amb IDESCAT, no, per intentar veure com millorar.
A nivell global, l'economia catalana afronta el repte de la inestabilitat i el proteccionisme creixent. I a nivell local, les principals preocupacions són la qualitat del treball, la reducció de les desigualtats, el despoblament rural i la transició ecològica. El 2008, quatre empreses catalanes es van aliar per impulsar la MICAT, instal·lada al polígon de l'Oriola d'Amposta. Estava cridada a ser líder en el desenvolupament de peces de material compost. Tot i el suport de la Generalitat i l'aposta del llavors govern municipal de Siu, va acabar tancant portes el 2013 i tant la nau com els terrenys van acabar en mans del Banc Sabadell. Ara, una empresa veïna d'elevadors ha comprat les instal·lacions per uns 2 milions d'euros. Fotos. El polígon L'Oriola d'Amposta és testimoni d'alguns fracassos empresarials. Un dels més sonats és el de l'AMICAT. Laminats de Catalunya S.A. havia de ser la referència nacional de la indústria de la fabricació de peces amb material de compost per sectors com l'eòlic, el nàutic, l'automoció, l'aeroespacial o la construcció. De la unió de quatre grans empreses va obrir el 2008 en una parcel·la de 40.000 metres quadrats i una nau de 8.000. Va ser una de les apostes de l'anterior govern municipal de Siu i va rebre el suport institucional i econòmic de la Generalitat. Va entrar en concurs de creditors i va cessar l'activitat el 2013. La nau i els terrenys van quedar en mans de Sol via la immobiliària del Banc Sabadell i ara l'ha adquirit una empresa veïna. Manain Elevació ha tancat la compra per uns 2 milions d'euros per traslladar i ampliar les actuals instal·lacions que s'han quedat petites. Dedicada a la compravenda i lloguer de maquinària d'elevació i de construcció, ocupa actualment 24 persones i factura entre 9 i 10 milions d'euros anuals. La posada en marxa de les noves instal·lacions donarà feina a unes 30 persones, xifra que esperen incrementar fins a les 40 en un any. Tot i que l'estat espanyol i Portugal suposen un gruix important de les vendes, la societat aspira a incrementar la seva activitat internacional. La Federació Empresarial d'Hostaleria i Turisme de la província de Tarragona impulsa el primer estudi sectorial del turisme a la demarcació que desenvoluparà el Centre Tecnològic Eurecat. Tindrà una durada de 3 anys i vol conèixer el pes del sector al territori. El turisme és una activitat clau al territori. La Costa Daurada rep cada any milions de visitants i, en conseqüència, genera llocs de treball i riquesa al territori. Però no només, per exemple, també té un impacte ambiental o social. Precisament, conèixer exactament la importància i el paper que juga el turisme és l'objectiu del primer estudi sectorial de la demarcació de Tarragona, que ha impulsat la Federació Empresarial d'Hostaleria de la província i que ja està en mans del Centre Tecnològic Eurecat. I com a sector important per al territori d'estimació, som un referent al Mediterrani. Però sincerament, hi ha moltes dades dels nostres propis sectors que desconeixem. I és per això que m'han encarregat aquest estudi, per poder saber qui som i on anem. A diferència d'altres estudis previs, aquesta vegada la investigació vol concretar més la seva mirada, analitzant l'impacte econòmic, la riquesa que genera i com és el teixit productiu, però també posant l'accent en la sostenibilitat, la qualitat, la mobilitat i l'atracció i retenció del talent. De fet, aquests són els 5 eixos que marcaran el programa de treball d'ara fins al 2021. Encara que l'estudi tindrà una durada de 3 anys, trimestralment s'aportaran dades a la Federació Empresarial. Així, el projecte oferirà coneixements als actors implicats per poder fer més competitiva la destinació i aprofitar les oportunitats que propicia el sector. El turisme és una activitat en creixement, és una activitat en procés de diversificació, per tant, ja tenim una certa capacitat de pensar que això passarà. Si sabem on estem, podrem acollir aquesta nova tendència de la millor manera, per tal, com he dit anteriorment, que això generi beneficis empresarials, però també beneficis socials i beneficis ambientals. La Federació Empresarial d'Hostaleria i Turisme hi destinarà 29.000 euros anuals, que a més de generar aquesta fotografia del territori, també ha de servir per elevar els resultats a les administracions per tal d'exigir més recursos o, per exemple, la millora de les infraestructures de mobilitat, aquesta vegada amb un estudi que justificaria les reclamacions del sector. Una nova revista reuneix a 360 restaurants de les Terres de l'Ebre i la Costa Daurada. Guia Gourmet ha estat editada i creada per l'Associació d'Empresaris d'Hosteleria de la província de Tarragona. Una guia que neix amb la finalitat de que els turistes coneixen el nostre territori per la gastronomia. Publicada la primera guia gourmet de la cuina de restaurants de la Costa Daurada i Terres de l'Ebre, una revista que vol reconèixer la gastronomia del territori. L'Associació d'Empresaris d'Hosteleria de la província de Tarragona l'ha creada i editada amb la necessitat de que els turistes coneguin les Terres de l'Ebre i la Costa Daurada a través dels productes quilòmetre zero i la cuina de la zona. Nosaltres hem de posar en relleu que també es conegui el nostre territori per la nostra gastronomia, i aquesta és la nostra feina. La guia és un granet més en assolir el nostre objectiu, que se'ns reconegui i que el client vingui aquí, a més pels nostres restaurants.
Tenim els productes i el que ens ho hem de creure, i per això estem treballant de valent en tantes línies i tants projectes. La guia està organitzada per comarques on engloben els 360 restaurants socis de l'associació, entre ells 5 estrella Michelin. Tot i que vivim en una societat on cada cop més s'utilitza internet per cercar restaurants, hotels, entre altres, l'Associació d'Empresaris d'Hosteleria de la província de Tarragona aposta pel paper. Tanmateix, la revista també es pot trobar a la pàgina web de l'entitat. Jo segueixo pensant que el paper encara té la seva presència. Si a vegades la informació que puc trobar per internet pot ser molt delimitada, no? Però si jo quan vaig al Baix Ebre o vaig al Montsià i no sé on anar exactament, aquí me dona una visibilitat de tota una mica la comarca. S'han editat 9.000 exemplars de la guia gourmet, que seran distribuïts pels restaurants, hotels i oficines de turisme de la província de Tarragona. Cinquè tractament de la temporada contra la mosca negra. El Consorci de Polítiques Ambientals ha abocat el producte biològic BTI des de Riba-roja fins a la desembocadura de l'Ebre. Este és l'últim tractament pressupostat per un any polèmic per la proliferació de l'insecte. Les larves de mosca negra creixen als macròfits, una alga que en els últims anys ha augmentat a l'Ebre de manera exponencial i l'ha acabat colonitzant. Ja fa aproximadament 15 anys que la mosca negra ataca el territori, però esta temporada ha hagut un especial repunt a causa del baix cabal del riu i, com molts acusen, el retard dels tractaments. S'han donat una sèrie de fenòmens que no han ajudat en aquest aspecte. Una, nosaltres hem començat tard, evidentment, finals d'abril, principi de maig, això per nosaltres es comença tard, i damunt veníem d'un hivern-primavera en el qual no hi ha hagut unes riades importants. El que sí que té interès és quan el riu baixa durant 15 dies, 20 dies, una aigua marró, 700, 800 metres cúbics, però aigua marró, perquè això sí que té un efecte important sobre els macròfits i això sí que ens controla la proliferació de les larves. Per tant, i en els macròfits, damunt dels macròfits, és l'hàbitat ideal perquè es desenvolupen les larves dels simúlids. El cinquè tractament pressupostat ja s'ha dut a terme a càrrec del Consorci de Polítiques Ambientals, el COPATE. Des de Riba-roja fins a la desembocadura de l'Ebre s'ha abocat el BTI, el líquid utilitzat per combatre l'insecte. El producte solament ataca les larves, ja que a dia d'avui no existeix cap tractament per combatre la mosca adulta. Però seria ideal poder anar fent seguir tractaments per rebaixar la població adulta, perquè serà la població adulta la que farà posant els ous al riu, perquè és un insecte que no para, vull dir, a diferència del mosquit que té una diapausa hivernal clara, aquí no, aquí rebaixa la seva activitat, però ells segueixen produint. Per tant, és un continu. Per tant, hauríem d'enfocar la lluita contra aquest insecte sense parar, o sigui, els anys no haurien de ser, sinó que hauríem d'estar sempre vigilant, evidentment hi ha èpoques més favorables o èpoques no tan favorables, però sí sempre estar intervenint sobre ell per a poder realment aconseguir unes eficàcies en quant als adults. Este és l'últim tractament pressupostat per a la temporada i des del COPATE es reconeix la necessitat de seguir tractant per mantenir controlada la població adulta. A nivell larvari el protocol funciona, però la resta de població adulta seguirà ponent al riu durant mesos. I uns quilòmetres més avall, el taller familiar de Castells d'Arena arriba per segon cop a l'Eucaliptus gràcies a Arenes Possibles. Familiars, turistes i de les Terres de l'Ebre es van trobar diumenge a la platja de l'Eucaliptus per passar un dia en família i descobrir l'art de fer escultures amb l'arena de la platja. Un diumenge en família a la platja fent castells de sorra és l'aposta de l'Ajuntament d'Amposta amb Arenes Possibles, una empresa ubicada a Ulldecona especialitzada en les escultures d'arena. És una activitat que va començar l'any passat, és la segona edició, i és una activitat que el que vol és fomentar que les famílies participen i facin castells d'arena amb l'ajuda d'Arenes Possibles. El que volem fomentar en aquestes activitats és que les famílies s'aproximen, que les famílies participen i que Amposta sigui un destí un destí turístic per a les famílies, però també per a les famílies d'Amposta i del territori, que puguen vindre aquí passant diumenge fent castells d'arena i amb tota la família. El taller anava dirigit a aquelles famílies que volguessin aprendre a fer les escultures que s'acostumen a veure a les platges més populars. La platja de l'Eucaliptus va ser l'escenari d'aquestes escultures que no es troben normalment al Delta. Pares i fills van centrar les energies en la fina matèria i amb pales, rasclets i galledes d'aigua van modelar estructures de tot tipus. El taller té com a objectiu fomentar el territori, el turisme i l'activitat en família envoltats del paisatge i l'ecosistema del parc natural.
Arenas Possibles té una llarga trajectòria al seu darrere. Ha treballat l'arena de 20 països de tot el món, com ara la de Venezuela, Dinamarca o Egipte. Els artistes han donat forma a qualsevol idea i en qualsevol espai, guanyant fins i tot premis internacionals amb l'art efímer. Repassem ara altres informacions de la jornada en un format més breu. A motiu del 81è aniversari de l'inici de la Batalla de l'Ebre, com cada 25 de juliol s'homenatjarà els combatents a la cota 705 de la Serra de Pàndols i participaran tres membres de l'agrupació de supervivents de la Lleva del Biberó 41, Miquel Morera, Ramon Barons i Artur Tomàs, excombatents republicans de la Guerra Civil. Una trentena de persones s'han inscrit com a voluntaris per assistir als punts Lila que s'implantaran en diferents esdeveniments festius de Deltebre per informar, assessorar i atendre casos d'agressions sexuals o LGTB-fòbia després d'una crida per les xarxes socials. El primer punt Lila que s'instal·larà enguany serà este dissabte pel concert de Rock and Rio. El Petonet, un licor d'arròs elaborat per un restaurador tarragoní i embotellat per una licoreria del Vendrell, ha obtingut 2 estrelles d'or en un concurs a Brussel·les, reconeixement que se suma al del 2018 com a producte més innovador en la seva categoria a la Fira Alimentària de Barcelona. L'actriu Olivia Newton-John ha celebrat a Barcelona l'edició del seu llibre CD Live On, creat conjuntament amb l'il·lustrador de roquetes Ignasi Blanc, que li va regalar la bossa dissenyada també per ell per la campanya Mullat per l'esclerosi múltiple i li va traslladar diferents projectes amb els que està treballant. Els beneficis del llibre es dediquen íntegrament a la investigació del càncer. El microcrèdit que la Sònia va concedir al Marc va ajudar a donar llum verda a la seva botiga, que s'il·lumina amb l'energia verda que produeix el projecte de l'Eva. Tot i que per energia, la de la Laura, que ensenya al Lluís que les nostres accions generen un efecte positiu en les persones. I això és el que ens fa diferents. CaixaBank. Escoltar. Parlar. Fer. Banca socialment responsable. El Museu Terres de l'Ebre d'Amposta centra la mirada a la cultura de la ramaderia extensiva. Col·lecciona passions, la família Torres Soriano i la cultura material dels pastors. És la nova exposició on es mostra material de diferents famílies que s'han dedicat en aquest ofici. Una nova oferta cultural que també vol incidir en la importància de la ramaderia extensiva per la gestió forestal. Bàsicament, Placido explica que als 16 anys recull el primer objecte, que és un objecte de marcar els animals. Vale? I a partir d'aquí, ell, per la relació que té amb l'ofici, per la relació que té amb els pastors i també perquè altres coses les ha comprat, ha fet una col·lecció de més de 500 objectes, aquí en tenim uns 300, que d'alguna manera volen constituir un homenatge a un ofici que ha estat molt important i que d'alguna manera podríem dir que avui en dia està en crisi. La primera part, que podeu veure aquí al meu costat, que és sobre indumentària. Esta primera part ve seguida després per una altra, que és el maneig i la cura dels animals. Hi ha esquelles, hi ha els ferros de marcar els animals, hi ha una part d'artesania on podem trobar culleres, on podem trobar claus de pastor o elements elaborats de forma artesanal dels pastors. Un altre bloc seria ja la indústria de la llana, els oficis de tractants i carnissers. Moltes vegades també hi ha hagut pastors que han anat per principi promocionant-se socialment a partir d'evolucionar de pastors a carnissers i a vegades de carnissers a tractants. Hi ha un ofici que ens ajuda a mantenir els nostres paisatges, no com a postals, perquè si els mantenim com a postals són impossibles de mantenir. Les postals se cremen. Ens ajuda a mantenir paisatges que són vius, que són des del punt de vista de la biodiversitat molt importants perquè tenen una elevada biodiversitat i que a més produeixen elements de qualitat. És a dir, són econòmicament sostenibles i són socialment sostenibles. No perquè tenen subvencions, sinó perquè hi ha un producte que algú valora. Si la societat no valora aquest producte, aquest ofici desapareixerà. Doncs fins aquí l'Ebre Notícies. Gràcies, com sempre, per la confiança i fins demà.